Torn, aquí preparats un dia més, anar recopilant tot allò que passa i succeeix a les nostres Terres de l'Ebre perquè vostès, sense moure's de casa, se'n puguen assabentar aquí, en aquest Plaça Major, en la seva edició estiu. Ja veuen que, a banda d'aquestes entrevistes sobre aquests actes i totes aquestes festes que s'organitzen, doncs també intentem portar-los a alguna que altra secció diferent. Són els nous continguts que anem incorporant perquè sigui una miqueta més fresquet i així, d'aquesta manera, doncs, passar aquesta calor. Però vinga, anem pel principi, anem amb el dia d'avui, perquè avui ja som a dimecres, dia 26 de juny, i també hem trobat un dia internacional que li volem donar relleu. Avui es celebra el Dia Internacional en Suport de les Víctimes de la Tortura. Evoca la data que el 1987 va entrar en vigor la Convenció de les Nacions Unides contra la Tortura i altres tractes o penes cruels, inhumanes o degradants. L'ús de la tortura està absolutament prohibit pel dret internacional en tot moment i en qualsevol circumstància. L'article 14 de la Convenció, ratificada fins avui per 159 països, afirma que els estats han de vetllar perquè les víctimes obtinguin reparació. Això basta als mitjans per aconseguir la rehabilitació més plena possible per a totes les víctimes, tant si són adults com si són xiquets. Doncs ja ho saben, cada dimecres 26 de juny té lloc aquest Dia Internacional en Suport de les Víctimes de la Tortura. I posat en relleu això, si volen saber el que els espera a partir d'ara, doncs molta atenció perquè arriba el nostre sumari de continguts. I escolta'm, que no parem aquesta setmana amb les festes Sant Pere a Reus i també a l'Ametlla de Mar. Avui parlarem dels actes que s'han programat al municipi mariner. I atenció, perquè comença el compte enrere pel World Sport Games. L'experta d'esports en aquesta casa ens parlarà de la previsió que hi ha per fer una cobertura exhaustiva d'una de les cites esportives més importants de l'any. I si encara no teniu prou amb l'esport, estan al caure també les festes de Roquetes i també apunten molt fort. En coneixerem tots els detalls aquí al Plaça Major. Benvinguts! Molt bé, el nostre sumari Roger Font, doncs continuen les festes. Tot just passaven les catifes de Corpus, la festivitat de Sant Joan, però la Mella continua perquè, clar, està en temporada alta, turisme, i per tant arriben aquest cap de setmana aquestes festes de Sant Pere. Tenim amb nosaltres el nou regidor de festes de l'Ajuntament, Jordi Lleó. Jordi, benvingut al Plaça Major. Bones, gràcies. Felicitats. Això, com aquell qui diu, està no res, eh? Portes 15 dies no càrrec i estàs de festes. Sí, això ja no para. Ja comença una vegada centrat, ja toca tot bé. Què tal? Com se prepara la legislatura a nivell festiu a la Mella? A nivell festiu. Esperem que molt bé. Bones idees, algun canvi? Sí, bueno, la veritat que molt contents amb el regidor de festes, Vicent, que bueno, ara ocuparà una altra regidoria, i la idea és seguir la mateixa línia que ell, que tothom està molt content i a treballar a partir de lo que ell ha, de les bases que ha creat ell. Molt bé, decidim unes bases, a partir d'aquí només cal millorar-ho una miqueta, no, per a fer-ho. El cap de setmana passat, catifes de Corpus, festivitat de Sant Joan, això ja està passat, temporada alta, ja tenim l'estiu aquí. No? I de cop ja el poble ple. Com que aquí... Home, suposo que sí, no? A partir d'ara ja sí. La gent ja no és només cap de setmana, la gent ja... No, i per sort tenim cada setmana, cada cap de setmana tenim preparades diverses activitats i la veritat que el poble durant tot el cap de setmana se viu un ambient molt, molt bo. Anem a parlar d'aquestes festes de Sant Pere. Són festes tradicionals, no? Són tres dies de festa bastant intensos, també. Sí, són festes que estan emmarcades dins de l'estiu. Nosaltres les festes majors, com sabeu, les tenim a Candelera, al febrer, però aquestes també fa uns anys ja que li volem donar la importància també que es mereixen. Llavors s'estan carregant últimament d'actes també i estem fent-les millorar per a que tot el conjunt de la cala li doni la importància que toca. És una mica en conjunt des de l'Ajuntament, Regidoria de Festes i la Confraria de Pescadors? Exacte. És realment qui organitza totes les festes en general són la Confraria de Pescadors i l'Ajuntament col·laborem amb el que faiga falta. Som dimecres i a partir de divendres comença el cap de setmana, una mica no sé si... Sí, el divendres... Bueno, encetem les festes amb una orquestra i després els DJs, sempre són d'allí el poble, i a partir del dissabte, i així el dissabte ja comencem al dematí una sardinada popular, a la tarda tenim una exposició, bueno, a partir del migdia tenim una exposició a càrrec de la història del local
Javi Figueres, allí al Centre d'Interpretació i la Pesca, i després a la tarda, doncs, a les 7, l'entrega de premis dels concursos literaris de l'escola i de l'institut, i després ja la missa solemne per Sant Pere i el mateix dia 29. I la posterior processó marítima. És una processó bonica? Molt, la veritat que molt. Acaben uns focs artificials també molt bonics. Veure'ls com està marxant el sol i tu estàs entrant a la barca i veure els focs artificials, la veritat que totalment recomanable. Home, déu-n'hi-do, no? Quin estampa. I després continua, després de la processó marítima? El mateix que el divendres, orquestra, DJ local també, i ja passem a diumenge. Diumenge torna a haver sardinada popular, hi ha una marxa amb cicloturista, amb un grup d'allà de bikers, i després a la tarda tenim ja les tradicionals activitats marítimes, com són la Barra del Gos, tenim també la milla urbana per allà pels carrers del port mateix, i també tenim la travessia nadant, i me deixo... Alguna cosa? Home, déu-n'hi-do, sí. Pots mirar-ho, perquè suposo que no t'ho saps tot de memòria, també, com que hi ha moltes activitats. I tenim la cursa de bots. La cursa de bots aquest any encara ho han potenciat més i hi haurà bastants de grups locals que, per sort, s'han abocat també en aquestes festes i participen, i la veritat que molt contents de la resposta. Home, suposo que s'intenten fer unes festes en moltes activitats pensades també perquè puguin ser familiars, no?, i que qualsevol trobi el seu espai. Sí, és difícil perquè, com bé, són dos dies realment, més la tarda i nit del divendres, i englobar aquí a totes les edats, doncs, en dos actes o tres és bastant difícil, però trobo que Vicent anteriorment ho ha aconseguit, i aquests quatre anys que venen per endavant també ho aconseguirem. Doncs ja ho saben, a partir del divendres comencen, doncs, amb ball, que hi haurà ball i DJs, això serà el divendres i el dissabte, aquestes sardinades, perquè ara està la millor època, la sardineta en qualsevol moment donat sempre entra bé, i més si me la donen ja rostida en aquest cas, i a partir d'aquí, doncs, ja ho saben, també està processó marítima en aquests focs d'artifici del dissabte, o fins i tot totes aquestes activitats més lligades a la mar del diumenge a la tarda. A partir d'aquí més, ja descansaràs una miqueta, començaràs, Jordi, com bé? No, això no para. L'estiu, ja ho saps, allà a la Cala és poble turístic, i ara cada setmana tenim ja xou, ja no podem parar. Home, suposo que sí, no?, perquè comencen el cinema a la fresca, la festa d'aquí, el festival d'allà, activitats esportives... Moltes demostracions, moltes, com dius tu, cinema a la fresca, o introduïm també algun ball entre setmana, el dimecres, que ara el dimecres, que ara el dijous, tenim activitats, intentem que cada dia, però és difícil i està bastant ple tot el que és tot l'estiu. També déu-n'hi-do, no? També heu de pensar en la gent de les organitzacions, suposo. Claro, la gent que vol descansar, també hem de pensar. També. Claro, no pot ser tot moviment, sí. Bueno, convidem a la gent a que s'apropi aquest cap de setmana, tots els caps de setmana d'estiu, que la platja és... mos llama a tots, i llavors és fàcil que fessin cap a la milla, però en aquest cas tenim una excusa, que són les festes de Sant Pere. Correcte, l'atracció és la platja, però si poden vindre i passar-se a veure les festes, benvinguts seran. Doncs ja ho saben, això comença aquest divendres i fins al diumenge aquestes festes de Sant Pere, però si van mirant l'agenda o la web de la Mella de Mar Turisme, en aquest cas trobaran totes aquestes coses que es preparen perquè l'estiu no para. Jordi, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vegi molt bé aquest cap de setmana, i ja continuarem parlant de festes de la Mella. A vosaltres per l'invitació. Gràcies. I nosaltres continuem i ara, com cada dia, doncs, tenim que fer la nostra connexió amb el nostre enviat especial, la nostra companya Amado Cebolla. Ahir ens parlava de la calor al camp, perquè és habitual a l'estiu, i avui ens parla, doncs, ell s'ha posat a la sombreta i damunt s'ha volgut protegir els ulls, perquè em sembla que s'ha anat fins a una òptica. No és així, Amado? On te trobes situat el... Bon dia, Lluïsa, molt bon dia i salutacions, clar que sí, a tu i també a tot l'equip. Ja fa calor, ja s'està no arrambant l'estiu, perquè ja el tenim aquí, i si us havia explicat fa pocs dies la importància que és la protecció per a la pell amb les cremes, la protecció per al cap amb una molt bona gorra, fixa't que hi ha aquí detrás de mi, sí, ulleres de sol. El per què estem aquí? Ja ha arribat l'estiu i amb ella també tenim que protegir-nos dels ulls. Me comenten aquí a l'òptica que justament si comprem unes ulleres d'aquelles barates, d'aquestes que ens poden costar
3, 4, 5 euros, és com si no ens fiquéssim res, perquè aquestes ulleres són les que danyen la nostra vista, i és el que els ulls són una de les coses ben boniques que tenim a la persona i que ho tenim que protegir. No amb ulleres d'aquestes de 3 a 4 euros que no són bones per a res, al contrari, ens afecten. Així que quan anéssiu a comprar unes ulleres, val la pena que entréssiu a una òptica, la que tinguéssiu més a prop o la de que més a confiança, i poguéssiu comprar-vos unes bones ulleres. Sí, seran boniques per a la vista, però també boniques per a poder lluir un bon caràcter. Així és, Lluïsa, que ja està aquest avís ficat. Una bona ullera és sempre important per a la persona i no aquestes de 3 i 4 que trobem en les paradetes, perquè aquestes no serveixen per a res, al contrari, per a danyar molt més la vista. Abans d'acabar, i aquests són els últims dies ja de programa per a Plaça Major, agrair a Feder Òptics, Xavier Gómez de Deltebre, que ens ha pogut facilitar pues, a tota aquesta feina i que ens ha deixat entrar a la seva òptica a l'Avinguda Esportiva de Deltebre, on tenen pues, totes aquestes ulleres també de sol per a poder protegir-nos aquests ulls. Si et sembla, me quedo una miqueta perquè avui, com podràs comprovar, i amb aquestes ulleres vaig una mica pijet, i a què pareixo un d'aquestos que tenen que fer una publicitat d'ulleres? Vinga, va, és broma, te deixo i a gaudir del sol, però també protegim-nos de la vista amb una bona ullera de sol i també graduada. Advertits esteu. Fins una altra. Gràcies. Doncs és molt important, això de protegir-nos la pell, però sobretot també els ulls. Graduades no, depèn de la necessitat de cadascú, però això sí, aleshores entre els del dia val molt la pena anar en ulleres de sol. Continuem amb més propostes, en aquest cas festives, perquè ja estan aquí aquestes festes majors de Roquetes. A partir d'aquest divendres i doncs tota la setmana, de seguida en descobrirem, perquè no sé si tenen comptats quants d'actes se poden tindre lloc durant aquesta programació de festes de Roquetes. Teníem nosaltres el regidor de festes de l'Ajuntament de Roquetes, Cisco Llé. Cisco, benvingut, què tal, com estan? Moltes gràcies. Bé. Teniu comptats el total d'actes? No ho sé. Més d'un centenar? Sí, perquè surten una mitja d'uns 10 o 12 actes per dia, ara són 10 dies de festes, doncs més de 100. Més sí, de 100, sí, eh? Sí. Al voltant de 100, déu-n'hi-do. Per a no avorrir-se. Se poden seguir tots? Uf. Home, hi ha moments que no, que se solapen. No, és que n'hi ha que se solapen, clar. Però déu-n'hi-do. Home, pots anar un ratet a un ratet a un altre, un ratet a un altre, però bueno, acabaries estressat. Molt bé, bueno, explica'm una mica. Tenen alguna cosa diferent enguany les festes? Bueno, han hagut alguns canvis a nivell del que són les programacions, perquè abans la nit jove la fèiem en dimecres, l'any passat a dijous. Continuarem fent, en aquest cas, pues, bueno, música de disc jockey i de remember de música i música actual de, així, més de música pop i discoteca a càrrec d'Imagina Ràdio, però ja us dic, passarà de dimecres, passa dijous. I després, doncs, bueno, la major part dels actes continuen sent pràcticament els mateixos que tots aquests anys. El que passa que, bueno, també sí que també podem dir que el que són les associacions de joves, els grups de joves, enguany participaran més en les diferents activitats i que cada dia tindran una o dues activitats a fer, perquè fan tot una gincama d'activitats que al final la colla que hagi fet millor i totes les activitats, doncs serà la que tindrà un premi. Però després tot l'altre, doncs, si fa o no fa, és pràcticament el mateix. Perquè ja teniu el model de festes que funciona, suposo que la sí, gent va sí, sí. I llavors a partir d'aquí... Com el model ja funciona, ja fa... Aquest model ja fa de finals dels 80, començaments del 90, que s'està fent. I ha funcionat, i per tant, doncs, si una cosa funciona, pots anar fent petits canvis, petits retocs, però bueno, si funciona, i en aquest cas els que organitzen el patronat de festes estan contents de la manera que ha anat funcionant fins ara, doncs li donen continuïtat. I com veiem, hi ha molta participació de gent jove, no? Sí, sí, sí. Home, les festes el que s'ha de procurar és que hi hagi participació de tothom, és a dir, que hi hagi per a crios, per a gent jove, per a gent no tan jove i per a gent gran. I sí, les festes això ho permeten. I per tant, d'una manera o altra, són festes que engloba tot el municipi, engloba totes les franges d'edat i que, per tant, tots, d'una manera o altra, poden ser partícips de les diferents activitats de festes. A més, són festes primerenques, diríem aquí, no? I tant. Vull dir que tot el voltant, sí. Vulgues o no, fa cap a les festes de Roquetes, perquè com comenceu bastant pronta... Clar, en principi, clar, estan dedicats al patró Sant Gregori. El Sant Gregori és el mes de maig. Però, clar, el mes de maig, fer-les a un mes en què és laborable, que el temps encara, segons com no acompanya, la major part de festes les fa sempre a l'aire lliure, doncs ja fa, bueno, jo sempre les he vistes ja a l'estiu.
Llavors, el primer dilluns de mes de juliol, que és la festa local, és el que marca el principi de festes. Per tant, enguany, el primer és dia 1. Per tant, començament divendres anterior, el cap de setmana abans, perquè sempre el dilluns sigui la festa local. I llavors, a partir d'aquí, de divendres a diumenge, vull dir, tela. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ara ne parlem una mica més d'estos actes imprescindibles o imperdibles, com diu algú, però també sou seu del World Sport Games. Això coincideix en les festes de Roquetes? En plenes festes majors, el dia 2. El dia 2 se fan les finals de voleibol i es fan allí el pavelló municipal de Roquetes, perquè a nivell de Terres de l'Ebre el club voleibol Roquetes és l'únic equip que hi ha i que, per tant, quan se va fa dos anys dissenyar el que eren les diferents activitats dels World Games, van vindre a veure els organitzadors, el pavelló de Roquetes, van veure també quina activitat se feia a nivell esportiu, van veure que el voleibol era representatiu i van decidir fer-ho a Roquetes. I per tant, el dia 2 tenim la festa grossa de l'Esport Games. Déu-n'hi-do. Sí, tot ve junt, tot ve l'hora. Jo penso que els esportistes xalaran, si després podem fer una mica de festes. Home, sí, el que passa que si ronden la nit abans... No, malament. Hauran de rondar la nit després. Exacte, ho han de celebrar posterior, perquè si comencen abans ja... Quines coses no mos podem perdre? No sé, què podríem destacar? Perquè teniu actes molt populars, molt tradicionals. Sempre hi ha els actes oficials, que són els que organitza l'Ajuntament, que són els primers dies de festa, que són de divendres a dilluns, però d'alguna manera. Però després, els actes més populars, evidentment, són el que són els balls de nit, que allà va tothom, va tot el poble, penseu que fiquen més de 2.000 persones allà ballant, vull dir que déu-n'hi-do. I després les menjades populars, que també és el més representatiu, perquè també són menjades populars gratuïtes, on s'hi aboca tot el poble. Hi ha menjades populars de migdia i de la nit. Per exemple, el sopar del que diem el sopar de la cabra, el bo estofat, que de cabra ja no n'hi ha pel tema de les restriccions que hi ha, no? Però en aquella nit fiques 2.500 persones sopant, ja m'explicaràs. I es fa un ambient, i la Pensilvània després actuant i tot això. Em sembla que tenim cues del que va ser el sopar de l'any passat, si molt es volen punxar des de realització, perquè és el que tu dies, no? Déu-n'hi-do quin ambient en un moment donat, no? És a dir, comencem de dia però acabeu a la matinada, no? Comenceu de dia, acabeu de dia o...? Quasi bé. Clar, comences a muntar taules a partir de les 6 de la tarda. Els que comencen a preparar el menjar ja comencen a les 4. I clar, no comences a sopar fins a les 11 o les 12 de la nit. Mentrestant, tots els preparatius, no sé què, que moltes vegades ja quan comences a sopar ja tu vas picant d'aquí, vas picant d'allà, ja estàs una mica fart, però així tot, déu-n'hi-do. I llavors, de música, no sé què, se fa de dia, claro. I llavors, les altres nits és això, diferents tipus de música, de ball, etcètera, a excepció, per exemple, del dimecres a la nit, que la festa, o sigui, ha hagut canvis. La festa que van ser fent dijous ha passat el dimecres, que era així per a joves, de rock, versions de rock i tal, i el dimecres, que era la nit jove de música de discjòquies i tal, passa, en aquest cas, el dijous. També hi ha festa holi, en aquest cas, perquè això és una cosa que als joves agrada, i tirar-se les pintures per damunt. Doncs bé, joves i nosaltres també anem. Sí, també, al final acabem tots empastats. Acabes, tots són arreglats. I, bé, ja et dic, els cosuiris, evidentment, no em podia deixar els cosuiris, que entre el diumenge i dilluns per la tarda, tota la gent que vulgui passar un bon rato, tirar-se confeti i veure les carrosses de Roquetes i la festa que hi ha al carrer Major, ja ho sap, a Roquetes passant un bon rato. Són moltes les entitats i associacions que participen i que acaben de fer gros a la festa? Sí, sí, sí. Home, la major part d'entitats col·laboren totes, perquè, clar, també és una manera de mostrar allò que fan i, per tant, donen visibilitat en allò que han anat fent durant l'any. I, per tant, sí, sí, s'involucren molt, el teixit associatiu s'involucra molt. I això també fa que la festa sigui una festa més popular, està clar. També tenim cues del Correfoc, que el Correfoc també són d'estos actes que no poden faltar i que mos visita gent dels pobles voltants, perquè déu-n'hi-do també. Sí, bueno, això quan ja als anys 80 ja va començar fort en el tema dels Correfocs perquè la gent no ho volia, doncs, bueno, ja no s'ha parat. Vull dir, ja d'una manera o altra, a Roquetes ja també va sortir també una colla de diables i també tenen el seu drac, que va fer en el seu moment el patronat fa molts anys i per tant ells l'han adoptat i se l'han fet d'ells i l'han adaptat per a poder anar pel carrer i tal, i per tant estaran ells i els llampec nois. Vull dir que per tant hi haurà també una bona desfilada que acaba en els focs d'artifici, que són els focs de final de festa, el mateix dissabte, a partir de les 10 de la nit. Quan s'acabarà el correfoc començaran els focs de final de festa i el diumenge s'acaben les festes. Dir també que la penya taurina organitza també bou embolat i el bou a la plaça,
També de cara a les finals de festes, de cara a dijous, divendres i dissabte de festes, i diumenge també, vull dir que per tant són diferents dies de bous i, bueno, d'una manera o altra, doncs allò, festes per a tota classe i tots els gustos de gent. Sí, clar, no? Vull dir, la gent el que ha de fer és buscar el programa, saber el cartell una mica de totes aquestes orquestes que deien, totes aquestes menjades. Sí, sí. Suposo que et dic, les colles ja estan, per tant, tampoc sí, sí, sí. La gincama esta que, no? Sí, que ja heu previst per a totes claro, les festes. Claro, sí, sí. Perquè així d'aquesta manera suposo que també participen molt i més. Tant, i llavors, bueno, els fan participar en tota una sèrie d'actes obligatoris, perquè això cal va puntuant de cara al final, de cara al diumenge últim de festes, perquè aquella colla que hagi fet més bona puntuació i hagi participat en tots els actes, doncs són els que guanyaran. Algun requisit per a les colles? De dir, han de ser tants membres, un mínim de tant, d'edats... No, no, que tinguin ganes de xalar. Sobretot, que tinguin ganes de xalar. Claro, sobretot és això. Jo penso que en festes és fàcil, eh? Bueno, sí, però els primers dies se xala molt, però després la son mata, eh? La son mata. Home, clar, ho volem seguir tot, ho volem seguir tot, i si has dit tu que són 10 dies de festa i uns 10 actes per dia, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Al final s'acumulen moltes hores de cansament, moltes hores de son, però bueno, les festes són una vegada a l'any. Una vegada a l'any, exacte. Vull que tampoc no. Doncs ja ho saben, a partir d'aquest divendres, dia 28 de juny, i fins al diumenge, dia 6 de juliol, només hem explicat alguns dels actes, eh? Però que en són molts, però que a través de la web... De la web de Roquetes. De la web de Roquetes, doncs es poden buscar tots els detalls perquè no se'n perdi ni un i així saber quins dies i quines hores i quins llocs. Perquè a la gent de Roquetes us agrada que us visiten en festes? I tant, i tant. Benvinguts a Roquetes i veniu que xalareu. Veniu, us ho garantim. Ja ho sabeu, així mos convida el mateix regidor de festes, Cisco, a partir d'aquest divendres, com aquell qui diu, vinga, a Roquetes, fins al proper dia 6 de juliol. Cisco, que vegi molt bé la festa, moltíssimes gràcies. Gràcies a Canal Terres de l'Ebre i al Patronat de Festes de Roquetes per organitzar també aquestes festes i que siguin això participatives, que acompanyi el temps i que la gent xaliga molt. Doncs esperem que així sigui, que la gent se ho passi molt bé i que no passi res, eh? Vull dir que tot el que sigui, que passi festiu. Bé, continuem, continuem. Ja veuen que els continguts són això, són molt festius, però anem a parlar d'aquesta cita i ja la nombrarem també perquè Roquetes serà subseu d'aquestes finals de voleibol, però la nostra companya, la nostra cap d'esports, Sara Hernández, també ens parla d'aquest World Sport Games que arriba a Tortosa a partir d'aquest 2 de juliol oficialment. Sara, endavant. El 7 de juliol els World Sport Games començaran amb la... Ei! Què tal? Doncs m'heu enganxat aquí que estem organitzant una mica tot el que organitzarem des de Canal Terres de l'Ebre per a cobrir els World Sport Games que tindran lloc a Tortosa del 2 al 7 de juliol. Tota una setmana tapeïda de centenars de partits. De fet, hi haurà 24 esports que es disputaran no només a Tortosa, aquesta ciutat anfitriona d'aquests World Sport Games, d'aquests jocs populars, sinó que també hi haurà altres seus com Amposta, Gandesa, Móra d'Ebre, La Ràpita, Roquetes, també l'Ampolla, que acolliran aquesta més de vintena d'esports que tindran lloc, no?, durant aquests 6-7 dies que començaran el 2 de juliol en la cerimònia inaugural que tindrà lloc a l'estadi municipal Josep Otero. I nosaltres una mica des de Canal Terres de l'Ebre estem intentant fer tota una estructura, fer programes especials els dies previs, però també els mateixos dies d'aquests World Sport Games. De fet, ja hem fet uns programes previs amb el nostre company Ximo Rambla, que ha parlat amb l'alcaldessa de Tortosa, amb Meritxell Roigé, amb Roger Pedret, director dels World Sport Games, també amb el president dels Consells Esportius de Catalunya, Jaume Domingo, amb Gerard Figuera, secretari general de l'Esport, amb Cinta Espuny, representant territorial de l'Esport aquí a Terres de l'Ebre. I doncs durant una miqueta ja estem una mica ideant i pensant què podem fer, com ho podem transmetre i sobretot no, de tot el que passarà. Doncs volem parlar una miqueta de com afecta sobretot a Terres de l'Ebre a nivell d'allotjaments, de com s'estructurarà el dispositiu policial, el dispositiu sanitari, també una mica com estan estructurades les seus, perquè recordem que vindran uns 3.000 esportistes de diversos països, de com poden ser els Estats Units, com poden ser, per exemple, Mèxic, també hi haurà, bueno, hi ha diferents expedicions, diferents delegacions, que són les més nombroses. Ja diem 3.000 esportistes, però no només 3.000 esportistes, també gent que els acompanya, familiars, de més. I podem dir, per exemple, que hi haurà esports una mica que la gent no coneix, que no són tan coneguts, com poden ser, per exemple, el World Gymnastics, que tindrà lloc a l'Ampolla, el pole dance, que tindrà lloc a Deltebre, també hi ha el mamanet, que es durà a terme
a la Ràpita. Amposta s'encarregarà de ser la seu d'atletisme. És a dir, hi haurà moltíssims esports, moltíssimes modalitats, moltíssima gent de diversos països del món, com comentem, que també ajudarà, no?, a la convivència, a aquesta repercussió que tindrà totes les Terres de l'Ebre. També nosaltres ara estem fent una miqueta de, no?, recull de reaccions, d'opinions, de les diferents seus on s'ubicaran aquests esports. És a dir, hi haurà un gran dispositiu, però hem de recordar que aquest gran dispositiu és del 2 al 7 de juliol, moltíssims esports concentrats en una setmana, moltíssimes modalitats, però també hem de recordar que, tot i que s'han acabat les competicions de Lliga Regular aquí a Terres de l'Ebre, els esports d'equips, hem de recordar que també a l'estiu l'esport no s'atura a Terres de l'Ebre. Recordem que som un territori amb passió per l'esport, moltíssima gent ho remarca, no només representants, sinó també ho veiem amb el treball que fan les entitats, els clubs de tot el territori, i hem de recordar, per exemple, que hi haurà moltíssims torneigs de futbol, de bàsquet, també d'handbol. De fet, fa poc han tingut lloc ja a l'Ampolla, donat el tret de sortida a les competicions de platja, amb la competició que es va fer el torneig de Montplatja, que va tindre lloc a la platja de les Avellanes de l'Ampolla. També hem de recordar que hi haurà molts campus d'estius per a en edat escolar, en diverses modalitats esportives arreu de les Terres de l'Ebre, arreu dels 52 municipis de les 4 comarques. I nosaltres des de Canal Terres de l'Ebre, doncs intentarem transmetre, no?, tot això una miqueta, més enllà dels World Sport Games, que serà el gran esdeveniment esportiu que tindrà lloc aquí al territori. També haurem de parlar dels World Games, que tindran lloc a Barcelona, que en aquest cas la xarxa de comunicació local també farà un desplegament informatiu molt important, amb diverses televisions locals implicades. I bueno, hem de parlar d'aquests dos grans esdeveniments a nivell de país, que tindran repercussió perquè les Terres de l'Ebre seran un focus, no?, de diversos països, estaran pendents de com es desenvoluparan, i nosaltres, com us dèiem, ho acabarem contant aquí a Canal Terres de l'Ebre. I com veieu, no?, aquí a Tapeig, entre fulls, entre programes d'edició, per contar-vos tot això i apropar-vos-ho a casa vostra. I no res, us deixo una miqueta perquè tinc que seguir treballant perquè pugueu-vos transmetre i tot l'equip de Canal Terres de l'Ebre us puguem transmetre el que seran els World Sport Games i el que ve per l'estiu, que són moltíssimes competicions esportives, algunes competitives i d'altres no, però sobretot sempre amb la tindre la bandera com l'esport. Així que us deixo que sigui això, organitzant una miqueta tot el que ens ve en aquests mesos d'estiu. Adéu! Doncs sí, ho podran seguir des d'aquesta casa, i hem fet, doncs, aquest programa especial de la mà de Ximo Rambla, que hem anat descobrint una mica com s'estaven organitzant, i a partir d'aquest proper dimarts, doncs, tret de sortida d'aquests World Sport Games amb subseus a 8 poblacions de les nostres Terres de l'Ebre. Amb la Sara Hernández, la cap d'esports, ho anirem seguint, i també d'així, d'aquesta manera, doncs, podran també viure aquest esdeveniment. Nosaltres tenim moltes propostes, algunes les ampliem i d'altres els ho mostrem en format d'agenda. Endavant. D'entrada, i en el bloc de propostes culturals, el Museu de les Terres de l'Ebre acull l'exposició Gaites, Grallers i Dolçaines, una proposta expositiva que ofereix tres punts de vista diferents a l'hora d'arribar al mateix objectiu, posar música a la festa. Es pot veure fins al 30 de juny. Més propostes culturals, en aquesta ocasió l'exposició L'Ebre, darrer escenari de les Brigades Internacionals, que ha produït el Museu de les Terres de l'Ebre i el Comebe. La mostra inicia la seva itinerància i es podrà visitar al Museu de la Mar de l'Ebre a Sant Carles de la Ràpita fins a finals d'aquest mes de juny també. Durant tot el mes de juny s'estan duent a terme les quartes jornades gastronòmiques del Cordell Cabrit Ecològic de la Serra del Montsià, amb la participació de diversos restaurants de la comarca. Aquest serà l'últim cap de setmana de la cita. I este cap de setmana, atenció, perquè arriba la quarta edició del Festival Internacional de Cinema i Paisatge Montfilmat. Del 29 de juny fins al 7 de juliol, dos caps de setmana consecutius, es programaran més d'una vintena de llargmetratges, on també hi haurà una presència important de creadors ebrencs o vinculats amb el territori. I música pels amants dels concerts. Des de fa 5 anys, el Castell de Miravet acull el Festival Mirarock, una nit de música en català entre les pedres quasi mil·lenàries del Castell Templé de Miravet. Comptarà enguany amb els concerts de Doctor Prats, Su i la Soul Machine.
Ja ho veuen que són moltes les propostes musicals. Un altre ebrenc, en aquest cas ja també es troba de Girés, Joan Rovira. I nosaltres el vam tindre aquí a Plaça Major presentant-nos els seus dies millors. Vegin. Et convido a escoltar un cant de llibertat, el meu cant d'esperança. Pels que un dia van marxar, pels que encara han de néixer. Un antic missatge arriba dintre d'una ampolla al port. Ens saluda i ens avisa que vindran dies millors, que vindran dies millors. Al cim de la muntanya, al punt més alt del món. Lluny de la ruta amable. Entra amb mi pel bosc espès, junts deixarem el rastre. Et convido a ballar el meu ritme africà, trampós com el diable. Dansa pel penya-segat, no tinguis por de caure. Una fe ancestral que ens guia i ens fa més fort. Dies millors, fantàstic videoclip en aquestes il·lustracions d'Ignasi Blanc. I nosaltres acabarem el nostre Plaça Major d'avui recuperant un reportatge sobre els fars de Catalunya que es va fer la passada setmana amb el nostre company Roger Font al Connecticut. I clar, com no podia ser d'altra manera, recorrem alguns que hi ha altres fars de Catalunya, però acabarem, això sí, al far de la Punta de la Banya. A Catalunya hi ha 23 fars, segons el Departament d'Empresa i Coneixement. Però nosaltres el que farem és anar en aquests guardians del litoral, que amb la seva llum guien els navegants fins a un port segur. I avui a Connecticut això. Us guiarem, en concret, fins a 5 dels més emblemàtics. Són els fars del Cap de Creus i Cernella, a l'Alt Empordà, el far de Sant Cristòfol, a Vilanova i la Geltrú, el far de la Punta de la Banya, a Sant Carles de la Ràpita, i el far de la Banya, a Tarragona. I precisament començarem a la talaia d'aquesta ciutat, a l'interior de la qual està a punt de fer cim en Jordi Murtró, de TAC12. Jordi, bona tarda. Explica'ns, perquè això ho hem de dir, estar dins d'un far, veure'l per dins, és un privilegi. És un privilegi, Pere, què tal, bona tarda, i també una mica esport de risc, perquè, oida, pujar fins aquí dalt d'un far costa el seu, hem hagut de pujar uns clans esglaons, i aquí aquest tram final
és del tot difícil, però bé, ja ho veieu aquí realment quines vistes més boniques que hi ha dalt d'aquest far. Ens trobem ara mateix a 20 metres d'alçada a nivell del mar. Aquí tenim mar a banda i banda, aquí tenim les instal·lacions del port de Tarragona i aquí ens queda més el mar Mediterrani, el litoral. Però bé, com deies, aquest és el far de la Banya i el nom no és casualitat. Anem a fer el tomb perquè els fars són rodons i no hi ha massa espai per moure'ns, però aquest és el far de la Banya i té aquest nom perquè abans estava situat a les Terres de l'Ebre. De fet, es van construir tres fars igual en aquest indret ara fa uns quants anys i aquest far va venir cap aquí el 1980 a Tarragona. Què tal, Carlos, treballador del port de Tarragona? Ara ho dèiem, als anys 80 aquest far va venir cap aquí i ara gairebé far, això ja no ho és. No, actualment ja funciona com a pràcticament ornamental, ja que en les últimes ampliacions que van lleure del port i tal, s'ha quedat més enrarerit del que ara actualment és en la punta del dic de Llevant, aquí del Moll de Tarragona, i ara doncs, actualment només funciona com un ornamental. Ornamental aquí a Tarragona, però com dèiem, que va funcionar com a tal el far a les Terres de l'Ebre. De fet, tenim una imatge històrica de quan estava situat allí a la punta de la Banya i, com dèiem, tenia tres germans. Ara estem veient aquesta imatge. Tres germans que són gairebé iguals perquè és un far tot fet a l'estructura metàl·lica, aquest pesa gairebé 50 tones i que aquí es va situar quan el dic d'aquí de Llevant acabava aquí, però allà baix, no sé si la gent des de casa ho veurà a final d'aquest dic, però allí hi ha una curiositat, perquè hi ha com un petit far, i allò tan petit té molta més potència que el que estem ara. Actualment és el far de la punta de Llevant del port de Tarragona, i per les seves característiques tècniques pues, tindré més alcance que el que té el far que hi ha aquí, que actualment pues, ja només funciona com ornamental. Però bé, per romanticisme, no? Ja que hi havia un far, clar, un far sense llum, podríem dir que és gairebé un far sense ànima, i per això s'ha mantingut no tan bé aquesta il·luminació en aquest far d'aquí de la Banya. Sí, exacte. Carlos, anem a comentar una mica les vistes. Jo les he explicat una mica, però tu en saps una mica més. A veure si des de... Què hi tindríem allà baix? Cap allà es veu la punta del far de Torredembarra, que és de recent construcció, l'any 2000 es va construir. I cap a l'altre costat quedaria el far del Cap de Salou, en la punta del Cap de Salou, i el far, tot i que costa identificar-lo ara perquè hi ha moltes cases, però allí està. I de fet tota la zona on ara estem veient la gent des de casa, per exemple, ja estem veient el parc temàtic Port Aventura, que de fet sí que estem a la ciutat de Tarragona, però gairebé en línia recta estem tocant a la platja de la Pineda i gairebé Salou. Sí, exacte. El port és molt gran i abarca molt de tros i aquí a la punta pràcticament estem damunt de la platja de la Pineda. I una característica que té aquest far, ja ho hem dit, però característica també la relacionada amb tu, Carlos, i és que el teu pare és faroner, de fet de seguida el veurem, perquè ja hem dit que aquest far tenia un germà a les Terres de l'Ebre, ja no en queda constància d'aquests fars, però tu t'has creat entre fars, podríem dir. Sí, exacte. Tota la meva vida he estat vivint al far a casa amb uns pares. I què tal això, l'experiència de viure un far? Perquè no tothom ho pot dir, ha de ser bonic o si més no especial. Bueno, és una imatge molt romàntica, però al fi i al cap és viure una casa com qualsevol altra. No té... El far de Sant Carles no està a una localització massa especial i ara actualment està rodejat pel passeig marítim i tampoc no és que sigui un lloc massa tranquil. No és la imatge bucòlica d'un far, però bueno, sí, té el seu punt romàntic. Doncs Carlos, moltíssimes gràcies per venir-nos a presentar la història del far d'aquí a la Banya i també gràcies al Port de Tarragona per obrir-nos aquesta instal·lació que des d'avui aquí al Connecticut tenim una gran oportunitat de pujar aquí que gairebé ningú hi puja. Sí, no, ara aquí sota tenim un museu de fars instal·lat, però ara actualment està fora, no es pot visitar, bàsicament. Molt bé, Carlos, moltes gràcies. I com dèiem, cosí germà a aquest far d'aquí de Tarragona, que abans estava situat a les Terres de l'Ebre, i marxem rapidíssimament fins allà, fins on hi ha el nostre company Roger Font de les Terres de l'Ebre, que de fet es troba amb el pare del Carlos per explicar-nos una altra història d'un far, no, Roger? Doncs així és, estem aquí al bell mig del Parc Natural del Delta de l'Ebre amb aquest paisatge espectacular que ens regalen a aquesta hora de sol les vistes des d'aquí dalt, des del far de la punta de la Banya i molt ben acompanyats del pare, del Carlos, el Josep Maria. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns com és viure en un far. Tu vius en un far, ets faroner, sí. I t'encarregues de gestionar diversos fars de la costa de Tarragona. Bueno, antigament el viure en un far pues, era una qüestió pues, un tant dura, no? Perquè tant el far de la Banya, aquí al Delta, com el del Fangà, com el de l'Illa de Buda,
doncs eren fars que estaven habitats, però que tenien unes condicions de vida molt precàries, no? Actualment, doncs, ja aquests fars estan automatitzats, per supost. Jo continuo ocupant el far de Sant Carles com per assistir una mica a tota la qüestió de la part sud de la província de Tarragona. I bueno, pues la vida en un far actualment ha canviat moltíssim, no té res a veure. Antigament, pues el que vivia en un far se'n cuidava únicament d'un far, per les qüestions de la tecnologia, de que no hi havia els aparells que hi ha avui en dia, no? La modernització dels fars, pues, ha comportat que les visites de manteniment, doncs, siguin més espaioses, i després també el portar uns sistemes de control per monitoritzar el funcionament dels propis fars. En aquests moments estem veient imatges del far. Sí. Abans hi havia aquí el que era metàl·lic, ha canviat moltíssim, de fet aquest és molt més alt, té 25 metres, eh? Sí, 25 metres de torre, però sobre el nivell del mar són uns 27. Sí. Quines característiques té? Aquest, en aquest cas, funciona amb panells fotovoltaics, no? Exactament. Aquí, quan jo vaig arribar aquí, l'any 1983, tots els fars del Delta, doncs, anaven amb gas acetilè. Llavors era un tràfic constant d'acumuladors de gas i molta tensió, no? Necessitaven. Posteriorment, doncs, això, l'any 85 o una cosa així, doncs, es va ja solaritzar. El primer que es va solaritzar va ser el far el que ara està en el lloc de l'antic far de Buda, el que ara se n'anomena Cap Tortosa. Josep Maria, si et sembla, ara en seguirem parlant, tindrem temps, sí. Però abans hem de continuar parlant de fars. De fet, ara anem a veure un reportatge de David Terrones, que s'ha anat passejant per la comarca de l'Alt Empordà i ha visitat dos fars. El primer, el que està al Cap de Creus. Mireu. Molt antigament, abans d'aquest far, hi havia hagut unes torres al 1400, hi ha algú que ho tinc aquí apuntat, vigies, perquè els pirates saquejaven amb talaies els barcos que passaven amb talaia en foc. Es va encendre per primer cop la linterna el 29 de juliol de 1855 amb la tècnica de la llum blanca. La gent que vivien aquí, que hi vivien les famílies i dormien, no tenia que ser un calvari. Les llevantades són molt fortes al Cap de Creus. El faroler li portaven a un senyor d'aquí al poble, li portava la compra, portava la barca, parava baix aquí al moll aquest i li pujava la compra a dalt. En Dalí, per exemple, hi va comprar quan van treure l'antiga linterna, ell la va comprar i la té a casa seu en el jardí. Allò era de Cap de Creus, aquella, vull dir, la van canviar per una altra òptica i la va comprar ell. I avui la va posar a casa seu. Almenys no s'ha perdut, està a casa en Dalí, almenys, mira, no s'ha perdut. Isabel, déu-n'hi-do quines vistes que es veuen des del far de Sarnella i sobretot quines històries, no?, que amaga aquest racó. Sí, és un lloc impressionant, pots veure tot el començament del Cap de Creus i de la Mar d'Amunt. Sí, durant la Guerra Civil, el 36, el farer d'aquí va haver de replegar tot el que era el combustible, tot el que era la documentació, tot el que era la part tècnica i anar-se'n cap a Port de la Selva, on hi vivia un dels enginyers, bueno, un enginyer, perquè això va ser ocupat per militars que van fer dues bateries i clar, evidentment no podia estar en funcionament el far en aquestes condicions. Van estar aquí durant tota la Guerra Civil i llavors de la Guerra Civil, bé, acaba una guerra i comença una altra, no? Va començar la Mundial. Llavors tota aquesta zona d'aquí hi ha moltes mines, encara no fa massa estius que se'n va fer esclatar una controladament, no? Llavors què passava? Moltes de les mines que amb el mal temps estaven arrossegades i venien cap a aquestes roques d'aquí, moltes les va fer esclatar l'armada, però moltes van quedar per allà. I els farers, hi ha testimonis que expliquen doncs, com esclataven aquestes mines i com tot l'edifici trontollava amb el risc de que es trenqués tota la campana de vidre on hi havia la llanterna. Vam rebre un avís del 112, normalment rebem avisos per diferents actuacions, però en aquest cas algú havia trucat que va veure un cabirol nedant mar endins que havia caigut a l'aigua i en comptes de venir cap a la costa anar a mar endins, vam sortir i arribar aquí, en principi ens dirigíem mar endins, perquè ens ho havien indicat, però un dels membres de l'equip va veure que s'acostava l'animal a les roques. Ens hi vam anar apropant més per intentar espantar-lo que tirés cap aquí dins i en un moment ens va donar la sensació de que volia tornar-se a tirar a l'aigua.
Aleshores, a partir d'aquí ja vam desembarcar-nos, vam pujar les roques per intentar que ell tirés cap amunt. El van deixar descansar perquè estava escotat i, efectivament, al cap d'uns 5-10 minuts, el que preteníem doncs, va sorgir efecte i vam aconseguir que tirés muntanya amunt. Tot i el pas del temps, de nord a sud i de sud a nord, els fars continuaran il·luminant el mar i guardant al seu interior les seves històries més humanes. Fa uns minuts estàvem allà dalt i hem aprofitat el temps del reportatge per baixar fins al peu del far, molt ben acompanyat, continua estant, de fet, amb el faroner, el Josep Maria. Ens estaves explicant les característiques d'aquest far, com ha evolucionat, no? Sí, legat? Sí, la qüestió de bueno, pues, la lluminària, no? Pues que ha passat de ser de gas, que eren fins a l'any 84, després va ser amb làmpares de halògenes, no? O sigui que són també d'incandescència, i últimament pues, ja són llanternes que són de LEDs, o sigui que són molt més segures i que donen molt més llum amb un consum més reduït. Moltíssimes gràcies, Josep Maria. Tenim aquí una altra persona que ens pot parlar molt bé de fars, perquè els coneix moltíssim i els ha visitat molt. De fet, podem dir que és un expert de fars aquí a les Terres de l'Ebre. Amado Cebolla, molt bona tarda. Hola, Roger, què tal? Ara mateix a les mans tens una cosa que ens hem trobat just arribar al far de la Punta de la Banya, que forma part de la història de l'antic far que hi havia aquí. I tant, això és ceràmica aproximadament del 1860... 65, de quan se va inaugurar aquest far, no aquest perquè és de l'any 1975, sinó el que teníem justament aquí al costat, que el podem trobar al museu, el podem trobar com a museu al port de Tarragona. I llavors, mira, hem anat buscant i hem anat trobant d'aquestes peces ja n'he trobat 7, o sigui que encara podríem trobar la gerra i encara també això que és d'un plat. Aquests dos elements ens han trobat avui perquè hem de dir que és un espai verge on i avui tenim el privilegi de ser-hi. De fet, han vistes espectaculars. Amado, explica'ns com eren els fars per dins. Tu ja has estat moltíssimes vegades. Bueno, els fars històricament els on vivien, vivien com a benestar. Eren cases normals. Hi havia fins i tot el far de Buda, que també es va construir al 1865, és a dir, que es va fer Sant Carles de la Ràpita el que van fer a Buda i el que hi havia aquí, que ara està a Tarragona. De dins inclús hi havia empapelat, paper d'aquells de decoració que hi havia amb aquelles butaques on hi havia pues, aquest benestar amb l'estufa de ferro, inclús hi havia molta decoració. El que passa que aquí pues, ja veus que és un entorn tan verge que arribava qui arribava, però els que vivien aquí vivien confortablement. Moltíssimes gràcies, Amado, per haver-nos acompanyat. Des de les Terres de l'Ebre ara ens n'anem fins